la gran majoria o no s'entera o passa amb menifotisme sense veure que estem perdent totes les senyes d'identitat com a valencians. El segon gran enemic és la pròpia Generalitat Valenciana. Esta no subvenciona ninguna institució de Catalunya per a difondre allí el nostre valencià. I encara més greu, el poc que subvenciona la nostra comunitat per a la difusió de la llengua ho fa en pro d'entitats pancatalanistes, algunes d'elles naixeren per a defendre el valencià i ara treballen per a igualar-lo al català descaradament. Resumint, presentem un llibre que ha sigut gestat per l'autor, parit per una de les poques editorials que editen en l'autèntica llengua valenciana del Sènia Segura i que té molt poques defenses per a viure en aquesta societat valenciana en la que avui vivim. I ara cal que parlem ja de la criatura. És una novel·la que l'he escrit com tots els meus llibres en valencià i tractant de coses valencianes i té 3 finalitats. Primera, que hi hagi un llibre més escrit en la nostra llengua. Segona, que servisca de distracció durant unes hores al lector. I tercera, que els joves coneguen la forma de viure en els nostres pobles rurals d'una societat valenciana de la postguerra civil i que als majors que la visqueren els servisca de recordament. El títol, El faristol, és un pal de fusta sostingut per 3 pates i acabat per dalt en un atril damunt del que estava el missal per a llegir davant de l'altar i cara al públic l'Evangeli. I s'entén que l'Evangeli és la pura veritat i que aquesta veritat acaba guanyant a la maldat. Les 3 pates que sostenen el faristol són els 3 personatges valents que desinteressadament volen desfer l'entorn prohibit per una boda forçada que pateix un senzill treballador d'un poble. Està basada en un fet real, succeït en un poble de l'Horta Valenciana. Els personatges van sent presentats d'un en un i enroscant-se en el trama novel·lístic buscada per a fer un retrato de la societat d'aquells temps. Desitjaria haver aconseguit les 3 finalitats que a l'escriure-la m'havia proposat. Escriure un llibre més en valencià, entretindre un rato al lector i donar una ullada retrospectiva a temps passats, coneguts per alguns i desconeguts per a molts. Moltes gràcies a tots per haver vingut. Crec que Manolo ha sigut massa breu inclús. Tal com dia la convocatòria, volem que això siga conferència, presentació de llibre, col·loqui. Aprofitem que tenim així a Manolo i a Pere i jo vos convido a entablar un col·loqui, vull que tenim temps, sense pressa. I si vos pareix, començaré jo a preguntar-li a Manolo, perquè crec que ve al cas, en el seu llibre, Valencià enfront al catalanisme, que és un llibre, i si ho dic també a Pere, que n'hi ha que fer la segona edició, des d'on se queda Manolo fins a l'actualitat, s'ho va dir moltes vegades i t'ho torna a dir públicament. Contes la creació precisament de promoció de cultura, i és una anècdota que a mi sempre m'agrada molt, perquè aquesta anècdota està a l'Albufera, n'hi ha una paella, està Joan Fuster, està Manolo Zarzo, per supost, perquè no mos contes com naix que promoció de cultura. Bueno, molts sabeu que jo treballo en segurs. I entonces treballava en segurs. I el meu jefe era un dels caçadors de l'Albufera. Estava a l'alta societat valenciana i al voltant d'ell tenia una gran quantitat de personatges rics i es feu un segur col·lectiu d'accidents i de vida. I per a fer aquest col·lectiu necessitava posar-li un nom comercial. I se li acudí fer una associació que es deia Amics de l'Albufera. En aquest Amics de l'Albufera és que entraren pensant en que es podia fer una associació cultural que defenguera l'Albufera i tot el valencià. Efectivament, com jo era el director administratiu d'aquesta oficina, m'encarregà que fora d'hores i sense cobrar li portara a l'administració d'aquesta associació. A tot això, la primera reunió la tinguérem en l'Albufera, en el tancat de Sacarest, en el Pou, en un allipebre que feren expressament. I al que acudir teatres, un Sáez Merino, la dona, Pilar Tormo,
Benjamín Narbona, el doctor Narbona, la dona, el meu jefe i jo. I quina va ser la meva sorpresa quan me trobo a Joan Fuster en un nas aguilucho, pareixia que era un aguilucho que anava picant per l'Albufera a Espardalets, i coses que passen es començarem a discutir el tema valencià o català. I jo me posé un poquet fort. Quan acaba li digué al meu jefe: vaya un revolucionari que has portat. I jo que el vaig sentir me dic, pues encara no es comença, que quan es comença tindrà notícies de mi. S'havia fet una associació, tinc que dir que el meu jefe era socialista i per tant amagadament procatalanista, i estava buscant diners dels valencianismes per fer una entitat cultural catalanista. I el primer llibre que editàrem, que estava preparant l'edició, era Institució dels Furs Valencians de Pere Antoni Tarassona. Curiosament, el senyor Joan Fuster, que sempre amaga la mà, mos posà un tal plat de segon de a bordo. O sigui que ell anava a ser el president d'aquesta associació i col·locar a un tal condiscípul d'ell que es deia Blat de Sueca. En la tapa, Institució dels Furs de València, i acentuar València en la E en acento agut. Quan el pare Climent, que s'afegia a la institució, i jo protestàrem, digué que ells ho feien així o no ho feien. I en casa de Sáenz Merino, de Vicent de Sáenz Merino, n'hi hagué la gran discussió i tots se donaren compte de que allò era una institució catalanista i que havia que canviar-la en una institució valencianista. Així nasqué Promoció de Cultura Valenciana i l'editorial del Senyal Segura. Alceu la mà i pregunteu. Sempre que anem a empreses voleu parlar tots. Si avui tenim temps, Maximino. Senyor editor, com estic escoltant-lo, que vostè diu que imprimís els llibres sempre o ha posat com a exemple la d'aquest senyor que vostè li dia és que el valencià que vostè tal, que vostè li digué com parla vostè? Pues així és com és el valencià. Entonces, a mi em llama l'atenció perquè li he llegit algunes coses al senyor Manolo Sanso i li vull preguntar a vostè, quan posa alguna paraula que sona tan rara, li posa per exemple ara, vostè deixa córrer a l'escriptor o intervé també l'editor? Com per exemple, ara el senyor Manolo Sanso estava parlant d'esgotat. És una paraula tan rara en València, almenys al meu nivell, o en el meu entorn, o en el meu poble, que esgotat milers. Jo sempre he oït dir millars, millar de no sé què, un millar de cebollí, un millar de persones, un millar... Però milers jo no havia oït mai. Escriptors. Jo això d'escriptors, sempre he sentit escriptors, no? Que es conforme parla, si vostè ara parla amb qualsevol de les persones que estan allà, doncs no hi haurà ningú que li diga escriptor, li diran escriptor. O per exemple, títol. Això de títol no sona molt bé en valencià. O proposat. Jo sempre he oït en valencià que és propost. Però propondre, no proposar, és una segona accepció valencianista, però no té res que veure en termes científics al valencià. Entonces jo li pregunto a vostè, vostè també és responsable del que el senyor escriptor escriu o no? Vostè li corregeix algunes coses o potser és que estic equivocat jo, però al oir-lo parlar